Comencem amb El jurament, de Sílvia Romero, que és un llibre històric, que és un llibre que alterna el temps actual amb el segle XVII, i hi ha com a tres escenaris: Holanda, Catalunya i Anglaterra, però el pes fort el porta Londres amb la peste, que ja l'han superat, amb un poble que està a Anglaterra, que fa un jurament, que no sortirà ningú del poble perquè tenen la peste, per no encomanar-la a ningú més, no? I és una responsabilitat que tenen, i són diverses famílies, un encreuament que... Jo el que m'agrada molt d'aquesta autora són els personatges, perquè els treballa moltíssim i te'ls creus, els veus reals, que en aquest cas hi ha el Rembrandt, hi ha el pintor Rembrandt, que és real, no? També com un dels personatges, amb un tros del llibre. A mi m'ha agradat sobretot la part del segle XVII, no? La part de la història. És un llibre de sentiments, emocions, de juraments encadenats, un llibre una pintura obre les portes de la història i d'aquestes històries que m'ha agradat molt. A mi, jo crec que d'aquesta autora les he llegit o totes o quasi, i aquesta és de les que m'ha agradat més. O sigui, aquesta seria el top 10 de la Sílvia Romero. És que com escriu de tantes coses diferents, perquè fa relats, ha fet llibres infantils, juvenils, llavors, doncs clar, no pots dir de totes, no? Perquè com a juvenil potser en triaries una altra, com a relats una altra, però... Hi ha gent que té aquesta habilitat especial, no? Com la Gemma Lienas, que tant te fa un llibre juvenil com te fa literatura per adults. Care Santos, igual, no? I hi ha gent que té una virtut en aquest sentit i són capaços de transportar-te i ficar-se a la pell d'un adolescent a la d'un adult de 50-40 anys. I és el que et dic, com treballa molt els personatges, és un dels punts forts que crec que té l'autora, a banda de també l'escriptura, que ho fa molt fàcil de llegir, els llibres.